I mira si tenim calentet al públic, que tenim a Majo seient a peu de carrer. I si està ahí, el primer avís, que sí. I ara amb aquest primer avís n'anem cap a peu de carrer amb Majo Seients, perquè tenim controlat Ferran Cano. Tenim a Majo Seients amb una figura molt valenciana també, un dolçainer. Majo, amb qui estàs? Doncs Maria, jo vaig a presentar-vos als meus convidats que estan atabalats. I no és que estiguin atabalats ells, no. Josep i Rafa és el nom del seu grup i ells són els autors de la cançó oficial de les Falles 2019 que ahir va presentar la Diputació de València. No sigues ni no, és el títol d'eixa cançó. Conteu-nos de què va i com ha estat. Com molt bé has dit, No sigues ni not és la cançó oficial Falles 2019 que ha editat la Diputació de València, àrea de cultura, i estic presentant el diputat de Cultura Xavier Rius, junt a Pere Fuset, amb les Falleres Majors, en el Saló de Cristal, i és un vídeo que està ja rulant per les redes, un vídeo molt graciós, totalment en valencià, en dolçaina, en cantants en valencià, i en actors que és molt graciós a la història. Conta la història, així fem un avanç molt breu i molt sintetitzat, d'un xinès que arriba, hi ha una comitiva esperant-lo, però sembla que hi ha una confusió, se confundeixen de xinès i es munta ahí la de Sant Quintín. Sí, tenim una confusió brutal. És un xinès graciós, la història rula del No sigues ni not, en què estan esperant un ambaixador de Xina que ha de vindre a València i explicar-li i fer-li una festa fallera. I resulta que arriba un xinès, que arriba en un taxi, veu una colla de dolçainers, se para, se n'ix, els falleros el confundixen, li fan tota la festa cantant-li la cançó de No sigues ni not, bueno, una animalada de sorpreses. I al final del vídeo, clar, la gent se queda estranyada perquè diu, què passa si que arriben uns escortes i un ambaixador i se queda tot parat perquè ja no hi ha ninguna festa, sols és que la brutícia de la festa acabada. Doncs ara ja coneguem la història, però encara no coneixem la melodia, i aprofitant que t'has portat la dolçaina, doncs vinga, va, que la gent vagi coneguent quina serà la sintonia de les Falles 2019. Endavant, Josep. Vale, anem en la melodia, la cançó, la gent que la busque en Estem Atabalats, No sigues ni not, o en la Dipu, en el YouTube. Allí està a cantar, si és un trosset de la música. Un trosset de la sintonia. Endavant, Josep Miret, No sigues ni not. Gràcies. No sigues ni not, és el hit de les Falles 2019. Digues que sí que seria la festa sense la dolçaina. No serien res, Dolçaina i el tabalet. L'instrument i el tabalet, imprescindibles. Anem al balcó de l'Ajuntament, d'ahí està la nostra companya Rosa Porta, amb convidats especials, perquè som un poble acollidor. I ahí tenim a les reines de